Des d'avui fins al 5 de febrer, la Casa Llotja de Mar acull una nova edició de la 080 Barcelona Fashion. Al llarg d'una setmana, dissenyadors i marques catalanes presentaran les seves propostes per a tardor hivern de 2016-17. L'acte inaugural de la 080 ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, Carles Puigdemont, acompanyat de l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, i el conseller d'Empresa i Coneixement, Jordi Baiget. La moda, tot el que representa el 080, tot aquest esperit tèxtil de Catalunya, avui ho podem celebrar ja amb una mirada clarament, no tant de present, que jo crec que el tenim garantit, sinó sobretot de futur. Mig miler de mitjans de comunicació i professionals acreditats tant nacionals com internacionals seguiran el certamen. La 17a edició de la 080 Barcelona Fashion comptarà amb les desfilades de 31 dissenyadors i marques catalanes de primer nivell i l'Open Area 080, un espai obert al públic en general situat a l'exterior de la Casa Llotja de Mar, on s'hi trobaran el Village i el Fashion Market, entre d'altres propostes. Al web 080barcelonafashion.cat es pot accedir al programa complet i la informació sobre les activitats paral·leles que se celebren en el marc de la 080. A més, a través del 080 TV Channel es podran seguir online les desfilades i una programació audiovisual relacionada.